Molt bé, avui tocarem tres peces. La primera és una espiritual que es diu Steal Away, que vol dir escapa't silenciosament. La segona és el tema de la pel·lícula... El fantasma de l'òpera. Vale, és un tema d'aquesta pel·lícula musical. I la tercera és un tema dels anys 70, que és Lean On Me. Molt bé, gràcies. Aquestes van ser les peces que van interpretar els professors de l'Escola de Música Lluís Cullell. Encara que no ho sembli, ho van fer d'una forma diferent. Tots els professors van fer servir instruments que estaven aprenent a tocar. Un cop van acabar de tocar, va començar l'obra de teatre. Gats és un musical de la companyia La Trepa que aquesta vegada ha optat per posar en escena una obra actual i inèdita, no basada en contes coneguts com altres ocasions ni tampoc en un clàssic. L'espectacle familiar gira sobre quatre gats de ciutat que es reuneixen sovint per cantar-li a la lluna plena, però un dia això canvia quan apareix un estrany, un gat negre que acaba d'arribar a la ciutat. A partir d'aquest moment, la història comença a desenvolupar-se amb les reaccions que tenen els cinc gats amb el nou vingut. L'obra ens fa veure d'una forma planera i entrenadora d'un fet que en la nostra societat es produeix més sovint del que nosaltres desitjaríem, el bullying, i de passada també dels rebuts, allò que ens és nou i desconegut.